Amics de Revista Social, tancament musical d'esta setmana ve a càrrec del grup valencià Tardor. Ells ja són uns vells amics de Revista de Societat perquè no és la primera volta que mos visiten. Avui en particular tenim el seu guitarrista David García. Com estàs, Hola. David? Molt bé, benvingut a Revista de Societat. I mos acompanya també Cesc Domènech, baterista de Tardor. Benvingut, Hola, Cesc, també. Què tal, com estem? Bé, no, enhorabona. Vos tinc l'enhorabona per diverses coses. La primera per la vostra trajectòria, no? Ja és, que són els xerreta d'olives, no? Sí, sí, no, ja són desde 2010, o sea que ya como grupo ya tenemos los nuestros 8 años, que puede parecer poquet, pero al final un grupo es casi como cuando cumplís años un animal que se multiplica por 2, por 3, por 4 y la verdad que es o per 7, sí, si per falta. Vos, no? Sí. Y la verdad que estem molt contents de ver lo que vam com van néixer en 2010 i el que som ara, hasta on hem arribat, que és molt important i és molt bonic per a nosaltres. Efectivament, i la segona enhorabona que us volia donar, Cesc, és perquè se n'aneu de xira per Patrais, no? Bueno, sí, anem a intentar, no? Vam treure el disc al setembre i vam fer la presentació al Palau de la Música i vam fer alguns concertets així molt especials i ara en 2018 el que toca és un poc de carretera i intentar moure el disc per tots els pobles i per totes les ciutats que ens deixen, no? Intentar moure'ns un poc per tot el territori i pujar allà, així, a Madrid, on sigui. Efectivament, quan dic de xira per Patrais, no és que no van dir del barri, sinó que pel disc que es diu Patrais. Correcte. Efectivament, Patrais, que ja el nom ho diu tot, no? O sigui, molt de raça, no? Local, sí. Molt de casta, no? Sí, al final, nosaltres en el disc anterior veníem d'una època molt diferent de l'actual, perquè, per exemple, Àlex, el cantant, va estar un any vivint a París, jo vaig estar pràcticament un any vivint a Brussel·les, vull dir que estàvem molt desperdigats i al final tot aquest procés va desembocar en una ciutat invisible, que és el nostre anterior disc, per aquestes circumstàncies. Sí que és de veres que ha passat el temps, ja hem tornat ací a València, al lloc d'on som, on volem viure. A casa. I a casa, evidentment, i al final les circumstàncies que han canviat d'aquest 2015 fins a 2018 han fet que el disc gira en torn a Patrais, perquè, com bé dius, és la nostra casa i és on volem estar i creiem que el disc és el que plasmem. I com us plantegeu aquesta gira de Patrais? Doncs, primer de tot, esperant que ens criden de molts llocs, no? O sigui, hi ha moltes coses tancades i la veritat és que va molt guai i poder arribar als màxims llocs possibles, no? Que tota la gent que puga ens conega, ens continuï coneixent, ens continuï escoltant. Jo crec que un poc és aconseguir arribar a fer les coses més xules que puguem, no? Arribar als millors escenaris, seguir creixent com a banda. Heu llogat una furgona per l'estiu, perquè aneu a fer quilòmetres, però com... Més que llogar, Cesc se l'ha comprat. Directament. Sí, perquè he comprat una furgó i... Jo crec que sí, que este any la bautitzarem. Això vol dir que teniu clar que aneu a fer moltíssims quilòmetres. Ojalà. Però una barbaritat, no? Sí, ojalà. I quin escenari vos agradaria arribar a tocar? En quin festival? Doncs ja hem tingut la sort que ja hem tocat en molts festivals i molts grans escenaris. Hem tocat en el Festival de les Arts, que es fa a València, hem tocat en el Low Festival de Benidorm... No sé... I quina és la vostra assignatura pendent? Tot això... A mi, personalment... Igual, no sé, hi ha gent que ha somiat tocar en Wembley, per exemple. Home, això seria meravellós, clar. Seria espectacular. Com a somni, però més en els peus en xafant a terra, a mi m'agradaria... En 8 anys no hem aconseguit fer un concert en garanties a Madrid, per exemple. Crec que seria una cosa xula fer, no? Així, diferent, fora del nostre zona de confort, no? Alguna cosa així especial. Sí que vam anar l'any passat a Granada, per exemple, a un festival, el Granada Sound, i va ser un xoc diferent, no? I va estar molt guai. Però alguna cosa així diferent, a mi sí que me... Al final, cada part de la geografia espanyola en els seus festivals impregna un poc la seva personalitat, no? Al final, si em pugeu a l'escenari no sabeu en quin públic s'aneu a trobar, però sí que sabeu que se trobeu en un públic sempre amb ganes de música i amb ganes de festa. Sí, és el que sempre diem, que allà on hem anat, més o menys gent que ha hagut en el concert, sempre ha hagut gent que se sabia les cançons, que ha vingut a veure'ns, que ha vingut a gaudir de les nostres cançons, i la gent que no se les sabia o no ens coneixia i ha apostat per nosaltres, per escoltar-nos, ha acabat com sumant-se a la causa de Tardor, per aixina dir-ho. Aixina que realment nosaltres al final acabar un concert i que et feliciten, que veges com en les xarxes socials vas creixent de gent que et segueix, que cada vegada que vas a un concert n'hi ha més gent que segueix, que se preocupa, que tot això al final a nosaltres ens fa o ens demostra que realment el camí que estem fent és l'adequat. Xics, el feedback és fonamental, però sobretot quan aneu a un concert i
fiqueu el micro vicina, ¿no? Àlex, ¿no? Fiqueu el micro vicina sí. I la gent li canta les cançons, això té que ser brutal, això té que ser espectacular, ¿no? Sí, de fet, quan crec que la primera volta que ens va passar va ser amb la amb energia de l'anterior disc. Sí. I va ser molt guai i en Patraix l'altre dia vam estar presentant el disc a la FNAC de València, en un concert més íntim i es va plenar i va vindre molta gent que no ho esperàvem i era molt xulo estar tocant les cançons de Patraix i sentir a la gent, com tenim a la gent molt a prop, sentir a la gent de fons acompanyant quasi totes les cançons. Això és, bueno, per a mi és lo... Digo, escolta, calleu, que no se mos senta mos a dos, no? No, és superguai. Xics, redes socials per a tindre un contacte directe amb vosaltres i poder aconseguir el disc i aquestes coses. Bueno, ens podem trobar en Facebook, si busquen Tardor. Apareix. De seguida apareixerem, com teniu el videoclip de fons, crec que tenim també alguna imatge d'aquest videoclip que vam gravar precisament per Patraix. Després en Twitter, @tardorvlc, en Instagram també es poden trobar. I exactament igual. També, que som molt actius, ens agrada molt això ara que està de moda de fer els stories i de pujar vídeos en directe i demés. Mostrar al final una cara un poc més desenfadada de Tardor, perquè al final no deixen de ser cinc amics que fan el que els agrada, però que al final no som res diferent a la resta del món i també ens agrada estar a l'última en aquest aspecte. Sí que teniu diferent, sí que teniu diferent. Sou un grup valencià que porta 8 anys lluitant per el que us agrada, que és la vostra música, i també que sou de Patraix, que també és un plus, escolta. Gràcies, David, i gràcies, Cesc. Tardor, que se'n va de xira per Patraix, pel seu disc, pel disc de Patraix. És el tancament musical d'esta setmana. Gràcies als dos, gràcies a tot el grup, i gràcies a vostès per estar una setmana més en... Todos vosotros en Revista de Sociedad. Adiós.